Presideix la sessió plenària l'alcalde de Roquetes, l'il·lustríssim senyor Paco Gas i Ferrer. Molt bona tarda a tothom. Anem a iniciar la sessió ordinària del ple de l'Ajuntament de Roquetes, la número 7, de 8 dimarts, 30 d'abril de 2019. Abans de començar amb els punts de l'ordre del dia, entrarem per urgència una proposta de la qual hem dut a terme fa 15 minuts a la comissió informativa corresponent. Allí s'ha explicat de què es tractava, per tant, anem a passar a votació la urgència d'aquesta proposta per incloure-la en l'ordre del dia d'este plenari, com a últim punt d'este plenari. Vots a favor de l'urgència? S'aprova? S'aprova per unanimitat de tots els membres. Seguint ara en l'ordre del dia, també, els primers punts. El primer punt seria aprovar si procedeix l'esborrany de les actes anteriors. La número 4, data 26 de març. Si no hi ha cap objecció o pregunta, passem a l'aprovació. La número 5, de data 1 d'abril. D'acord, també, tothom. I la número 6, de data 9 d'abril. Tothom d'acord, també. Per tant, s'aproven. Abans de seguir amb els punts de l'ordre del dia, una proposta que fa el regidor de Dinamització Econòmica, Llicències d'Activitat i Esports, ja que ell té una altra reunió posteriorment, ens ha comentat de la possibilitat de canviar l'ordre del dia i passar els punts de la seva àrea als primers per tal de poder, en cas de que hi haguem preguntes o debat, poder estar present al debat i després ja se n'aniria. Per part del govern no hi ha cap inconvenient, si hi ha algun inconvenient per part de vostès, per tant, l'únic que fem és modificar l'ordre del dia canviant els punts. Per tant, començarem per el que era el punt 4, de dinamització econòmica i llicències d'activitat, que dins d'estària el primer punt és aprovar si procedeix acord estratègic dels municipis de la comarca del Baix Ebre per a la concertació territorial en l'àmbit de l'ocupació i el desenvolupament econòmic local. Atès que la Comissió Informativa de Dinamització Econòmica, Llicències d'Activitat i Esports, realitzada el dia 24 d'abril de 2019, ho va dictaminar favorablement per unanimitat dels membres que legalment la componen. Esquerra Republicana de Catalunya, Partit Socialista, PDeCAT, regidor no escrit, senyor Joaquim Llopis, Entesa i Progrés per Roquetes i Plataforma per Catalunya. Es proposa al ple l'adopció dels acords següents. Primer, manifestar la voluntat i compromís de l'Ajuntament en donar continuïtat al procés de concertació territorial entre el sector públic, el sector privat i la comunitat educativa de la comarca del Baix Ebre, per tal de configurar un text conjunt i consensuat que manifesti un acord territorial al voltant d'una estratègia conjunta per a la millora de l'ocupació decent i el desenvolupament econòmic que permeti donar resposta a les principals problemàtiques del territori, així com situar a la comarca del Baix Ebre en el nou escenari creat per la llei 13/2015 de 9 de juliol d'ordenació del sistema d'ocupació del Servei Públic de Catalunya. Segon, treballar conjuntament per a la reorganització dels serveis tècnics de suport a les persones i a les empreses que actualment presten les entitats esmentades, recollint iniciatives i projectes que actualment duen a terme per tal de teixir una xarxa tècnica coordinada i descentralitzada alhora, que permeti la implementació d'una estratègia conjunta i actuï sota criteris de qualitat. Tercer, ampliar la base social de la concertació a través de la configuració d'una xarxa de grups de treball específic als diferents municipis, al voltant de l'ocupació i el desenvolupament econòmic, que donen resposta a les necessitats reals de les persones i les empreses arreu del territori. Segon, notificar aquests acords al Consell Comarcal del Baix Ebre i comunicar-ho a la gent d'ocupació i desenvolupament de local de l'Ajuntament de Roquetes als efectes escaients. Té la paraula el responsable de l'àrea, el senyor Codorniu. Moltes gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors i públics que ens seguiu. Bé, es tracta simplement d'una declaració d'intencions per continuar treballant dintre del programa 7 comarques per tal de millorar i combatre la desocupació, entenent que el desenvolupament econòmic i social esdevé
un problema de territori i sobrepassa el marc municipal. Per això cal crear un espai de cooperació entre els diferents municipis afectats a efectes que les polítiques públiques municipals s'esdevinguin de territori, una estratègia de territori, amb la participació també en aquest espai del sector privat i el món educatiu. I per això els demano el seu vot a favor. Moltes gràcies. Obrim un torn d'intervencions. Si les hi ha, algun comentari? No. Sí, senyor Llopis, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde, regidor, regidores. El meu vot, com no, serà favorable. Però, primer que res, vull felicitar Esquerra Republicana de Catalunya, que ha sigut el guanyador de les eleccions aquí a Catalunya. Felicitar a vostè, senyor alcalde, que aquí a Roquetes crec que no cal dir les xifres, que són abrumadores. I, com no, també vull felicitar el Partit Socialista Obrero Espanyol, que ha guanyat les eleccions d'Espanya, i res més. Esperem que entre tots ho féssim bé i poguéssim crear, sobretot, riquesa i benestar social al nostre país. Res més. Gràcies, senyor Llopis. Si no hi ha més intervencions respecte al punt de l'ordre del dia, passem a votació de la proposta. Vots a favor? El següent punt de l'ordre del dia, aprovar si procedeix extinció de la concessió de la casella número 4 del mercat municipal per jubilació de la seva titular. Atès que la Comissió Informativa d'Dinamització Econòmica i Llicències d'Activitat i Esports, realitzada el 24 d'abril 2019, va dictaminar favorablement per unanimitat dels membres que legalment la componen, Esquerra Republicana de Catalunya, Partit Socialista, PDeCAT, regidor no escrit senyor Joaquim Llopis, Entesa i Progrés per Roquetes i Plataforma per Catalunya. Es proposa al ple l'adopció dels acords següents. Primer, donar de baixa la casella número 4 del mercat municipal per jubilació de la seva concessionària, la senyora Rosa Maria Farnós Ferrer, amb efectes des del dia 1 de maig 2019. Segon, notificar aquest acord a la senyora Rosa Maria Farnós Ferrer i comunicar-ho a l'encarregada del mercat municipal i al Departament de Tresoreria els efectes oportuns. Gràcies, secretària. Algun comentari? Algo? No hi ha comentaris. Per tant, passem a votació de la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat de tots els membres. Esquerra Republicana de Catalunya, PDeCAT, Plataforma per Catalunya, Entesa i Progrés per Roquetes, Partit Socialista i el regidor no escrit, senyor Joaquim Llopis. Següent punt i últim d'aquesta àrea. Aprovar si procedeix ratificar decret d'alcaldia número 167/2019 relatiu al conveni Programa de Treball i Formació 2018. Atès que la Comissió Informativa d'Dinamització Econòmica, Llicències d'Activitat i Esports, realitzada el 24 d'abril 2019, va dictaminar favorablement per unanimitat dels membres que legalment la componen, Esquerra Republicana de Catalunya, PSC, Partit Socialista, PDeCAT, regidor no escrit, senyor Joaquim Llopis, Entesa i Progrés per Roquetes i Plataforma per Catalunya. Es proposa al ple l'adopció dels acords següents. Primer, ratificar la resolució alcaldia número 167/2019 de data 9 d'abril 2019, referent a l'acceptació del programa Treball i Formació. Segon, notificar aquest acord al Consell Comarcal del Baix Ebre i comunicar-ho al cap accidental de la Brigada Municipal, a la DOL de l'Ajuntament de Roquetes i als Departaments de Personal, Intervenció i Tresoreria els efectes oportuns. Algun comentari o paraula? No n'hi ha. Vots a favor de la proposta? S'aprova per unanimitat de tots els membres, Esquerra Republicana de Catalunya, PDeCAT, Plataforma per Catalunya, Entesa i Progrés per Roquetes, Partit Socialista i regidor no escrit, senyor Joaquim Llopis. Bé, continuant ja en l'ordre del dia del plenari i agraint al senyor Codorniu la seva presència fins a aquest moment, continuem amb la sessió. En l'àrea d'urbanisme, el primer punt, aprovar si procedeix inicialment la delimitació de prevenció d'incendis forestals en les urbanitzacions
els nuclis de població, les edificacions i les instal·lacions situats en terrenys forestals. Atès que la Comissió Informativa d'Urbanisme, Contractació i Medi Ambient, en sessió de data 29 d'abril de 2019, ho va aprovar per unanimitat dels membres presents. Esquerra Republicana de Catalunya, PDeCAT, Plataforma per Catalunya, Entesa i Progrés per Roquetes, Partit Socialista i del regidor no escrit, senyor Joaquim Llopis. Es proposa al ple l'adopció dels acords següents. Primer, aprovar inicialment el plànol de delimitació de les mesures de prevenció dels incendis forestals al municipi Roquetes, segons el que estableix la llei 5/2003, així com el seu document d'acompanyament. Segon, sotmetre el present acord a informació pública durant un període d'un mes. A tal efecte es publicarà l'edicte corresponent al butlletí oficial de la província i al tauler d'edictes de l'Ajuntament perquè els interessats presenten, si s'escau, les al·legacions que consideren pertinents. Tercer, demanar informe a la Direcció General de Forest del DARP. Quart, comunicar aquest acord a la Diputació de Tarragona. Cinquè, facultar l'alcalde per a l'assignatura de quants documents siguin necessaris per a l'execució del present acord. Gràcies. Algun comentari sobre aquest tema? En comentaris... Té la paraula el portaveu del Partit Socialista. Una aclaració, senyor alcalde. Això, en teoria, qui ho paga? La Diputació? Sí, des de l'Ajuntament ens vam acollir a uns treballs que la Diputació facilitava per als municipis de menys de 10.000 habitants, tant com diu aquí el dictamen, i per tant ens vam acollir, la Diputació ho ha realitzat, i una vegada la Diputació ens ha lliurat, com diu aquí també, en format digital el plànol de delimitació, ho portem a aprovar de forma inicial. D'acord, d'acord. Si no hi ha res més, passem a votació de la proposta. Vots a favor. S'aprova per unanimitat de tots els membres, Esquerra Republicana de Catalunya, PDeCAT, Plataforma per Catalunya, Entesa i Progrés per Roquetes, Partit Socialista i el regidor no escrit, senyor Joaquim Llopis. Punt següent, ja en l'àrea d'afers interns, el primer punt, aprovar si procedeix modificació del Pla Estratègic de Subvencions de Roquetes, anualitat 2019. Atès que la Comissió Informativa d'Afers Interns, Gestió de Persones i Seguretat Ciutadana, celebrada en sessió extraordinària el dia 24 d'abril 2019, ho va dictaminar favorablement per unanimitat dels membres presents. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar la modificació del Pla Estratègic de Subvencions de Roquetes, anualitat 2019. D'acord també amb l'exposat en la part dispositiva i amb la fitxa annexada a aquest acord. Segon, facultar el senyor alcalde per a que en nom i representació de la corporació signi quants documents siguin precisos per a l'execució d'aquest acord. Tercer, publicar aquest acord juntament amb la fitxa objecte de modificació al butlletí oficial de la província de Tarragona i on es tracta el diari oficial de la Generalitat de Catalunya. Quart, publicar aquest acord i la fitxa annexada al web municipal i al portal de transparència d'aquest ajuntament. Cinquè, donar trasllat de l'acord al Departament d'Intervenció i Tresoreria a l'Ajuntament de Roquetes. Tal com vaig explicar a la comissió informativa de la setmana passada, aquesta modificació es du a terme donat que no ho teníem previst inicialment que el Club de Volei de Roquetes hagués aconseguit guanyar la lliga en la qual participa. A partir d'aquí van tindre damunt la taula la proposta d'organitzar la final estatal d'aquesta categoria i d'ascens a una categoria superior. Des de l'Ajuntament vam estar-hi d'acord, els hem donat suport, però això comportava també poder-los ajudar econòmicament, ja que ells per si sols no podien fer front a les despeses que això suposava. Aquest increment que realitzem i per això duiem a terme aquesta modificació del Pla Estratègic i després al final aprovarem la corresponent partida econòmica en el punt d'urgència que hem introduït inicialment, comportava incrementar les despeses, el conveni que suposava el poder participar.
veuran que hi ha dos increments. El club de vòlei tenia el conveni i el pla estratègic figurava una subvenció de 5.000 euros i hi ha l'increment de dues partides. Una, per ajudar-los també econòmicament a realitzar la... o participar també en el World Sport Games, que es durà a terme a la nostra ciutat, en el cas del voleibol, durant el mes de juny, crec que és, i a més, poder, o juliol, me sembla que serà, juliol, i també l'increment de 4.500 euros per tal de fer front en esta final d'ascens de Lliga o de categoria, que es durà a terme també aquí a Roquetes els dies 9 o 10, 11 i 12 de maig. Per tant, aquestes quantitats suposaven 500 euros d'increment per un costat i 4.500 per l'altre. Per tal, la modificació representa acceptar per part de l'Ajuntament un import global màxim de subvenció al vòlei Roquetes de 10.000 euros. Tal com vam explicar l'altre dia a la comissió, avui ho portem a debat aquí i a l'aprovació de tots vostès. Si hi ha alguna paraula o comentari a fer, no hi ha paraules, per tant, passem a votació de la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat de tots els membres, Esquerra Republicana de Catalunya, PDeCAT, Plataforma per Catalunya, Entesa i Progrés per Roquetes, Partit Socialista i regidor no escrit, senyor Joaquim Llopis. Següent punt de l'ordre del dia, també en l'àrea d'afers interns, aprovar si procedeix rectificació errada material plantilla orgànica del grup de caporal i agent de la policia local, escala d'administració especial. Atès que la Comissió Informativa d'Afers Interns, Gestió de Persones, Seguretat Ciutadana, celebrada en sessió extraordinària el dia 24 d'abril 2019, ho va dictaminar favorablement per unanimitat dels membres presents. Es proposa al ple l'adopció dels acords següents. Primer, rectificar l'errada material de la plantilla orgànica de personal funcionari, escala d'administració especial, denominacions caporal i agent. Un diu grup CU, subescala policia local, denominació caporal, grup CU, subescala policia local, denominació agent, ha de dir grup C2, subescala policia local, denominació caporal. Grup C2, subescala policia local, denominació agent. Segon, exposar la rectificació de la plantilla orgànica al públic mitjançant la inserció de l'anunci al Butlletí Oficial de la província, al tauler d'anuncis de l'Ajuntament i a l'e-tauler durant el termini de 15 dies hàbils, durant el qual els interessats podran presentar-hi reclamacions. L'aprovació inicial de la rectificació de la plantilla orgànica es considerarà definitiva si no es produeixen reclamacions en contra durant el termini d'exposició pública i entrarà en vigor en l'exercici al qual es refereix quan s'hagi complert el que disposa en l'article 112.3 de la llei 7/1985 de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local i l'article 169 del Real Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març, pel qual s'aprova el text refós de la llei reguladora de les hisendes locals. Tal com ha explicat la secretària, se tracta simplement de corregir una errada material que ja venia de l'aprovació dels pressupostos de l'últim any 2018 i dir de forma molt clara que no suposa aquesta correcció, no suposa cap modificació ni perjudici de cara al salari ni cap de les assignacions que tenen els policies locals de la nostra ciutat. Dit això, si hi ha algun comentari a fer, no n'hi ha, passem a votació de la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat de tots els membres, Esquerra Republicana de Catalunya, PDeCAT, Plataforma per Catalunya, Entesa i Progrés per Roquetes, Partit Socialista i del regidor no escrit, senyor Joaquim Llopis. Següent punt de l'ordre del dia i en l'àrea d'Hisenda. Aprovar si procedeix reconeixement extrajudicial de crèdit, expedient número 6/2019. Atès que la Comissió Informativa d'Hisenda en sessió extraordinària celebrada en data 23 d'abril 2019 ho va dictaminar favorablement amb els vots a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, PDeCAT, del regidor no escrit senyor Joaquim Llopis
i Plataforma per Catalunya i l'abstenció del Partit Socialista i d'Entesa i Progrés per Roquetes. Es proposa al ple l'adopció de l'acord següent. Aprovar l'expedient número REC 06-2019 AJ de reconeixement extrajudicial de crèdit per import de 149,55. Segons figura a l'annex 1. Segon, autoritzar i disposar la despesa i reconèixer l'obligació de l'expedient número REC 06-2019 AJ de reconeixement extrajudicial de crèdit per import total de 149,55 relacionat a l'annex 1. Tercer, fer els assentaments comptables que calguin per fer efectiu el reconeixement extrajudicial de crèdit. Si hi ha algun comentari a fer sobre això, no hi ha comentaris. Passem a votació de la proposta. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? S'aprova amb el vot a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, PDeCAT, Plataforma per Catalunya i del regidor no escrit, senyor Joaquim Llopis, i l'abstenció del Partit Socialista i l'Entesa i Progrés per Roquetes. Següent punt de l'ordre del dia. Dona compte de l'informe d'intervenció referent al compliment del principi d'estabilitat pressupostària de la liquidació del pressupost de l'exercici 2018, al compliment de la regla de la despesa i del límit del deute. Passo la paraula a la regidora responsable de l'àrea d'Hisenda. Gràcies, senyor alcalde. Tal com marca la llei, en aquest punt de l'ordre del dia donen compte de la liquidació del pressupost de l'exercici 2018. Així, segons els informes que acompanyen la liquidació i que se'ls ha fet arribar a tots vostès en tota la documentació per al plenari d'avui, els indicadors són els següents. L'Ajuntament de Roquetes presenta a data 31/12/2018 un superàvit d'1.638.019,04. Pel que fa al resultat pressupostari ajustat de l'exercici, una vegada practicats els ajustos procedents, és de 2.021.142,55, enfront dels 712.749,78 que teníem el 2017. El romanent de tesoreria per a despeses generals és de 2.249.568,12, enfront dels 328.807,51 del 2017. L'estalvi net positiu és de 2.697.418,73 €. Pel que fa a l'endeutament, l'Ajuntament de Roquetes, a data 31/12/2018, té un deute viu de 2.996.542,15, import que inclou els 916.152,43 que corresponen a l'aval bancari per la construcció de la piscina. Amb aquestes dades, la ràtio d'endeutament de l'Ajuntament de Roquetes a data 31/12/2018 és d'un 38,96%. Amb tot això, es dona compliment a l'establert a l'article 193.4 de la Llei Reguladora d'Hisendes Locals, per la qual a l'aprovació de la liquidació del pressupost. Res més. Moltes gràcies. Gràcies. Següent punt de l'ordre del dia seria el punt que hem introduït per urgència. Per tant, proposta de modificació pressupostària número 6/2019. Atès que la Comissió Informativa d'Hisenda en secció extraordinària i urgent celebrada en data 30 d'abril ho va dictaminar favorablement amb els vots a favor d'Esquerra Republicana Catalunya, PDeCAT i Plataforma per Catalunya i l'abstenció del Partit Socialista. Es proposa al ple l'adopció de l'acord següent. Primer, aprovar l'expedient de modificació de crèdits número 6/2019 per crèdit extraordinari i suplement de crèdit que cal finançar mitjançant baixa del crèdit d'aplicació pressupostària al pressupost municipal vigent. Aquest punt, com he explicat abans en el punt anterior de modificació de pla estratègic de subvencions, se tractaria de donar l'assignació corresponent per tal de poder tindre partida pressupostària per poder incrementar
la partida a la subvenció del Club de Vòlei Roquetes. Passem a, si hi ha alguna paraula, senyor Llopis, té la paraula. Sí, per 5 minuts que hi he arribat tard, no he pogut arribar a temps, però el meu vot és favorable, clar, evidentment. Gràcies, senyor Llopis. No cap més paraula, per tant, passem a votació la proposta. Vots a favor? Abstencions? S'aprova amb el vot a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, PDeCAT, Plataforma per Catalunya, Entesa i Progrés per Roquetes i del regidor no escrit, senyor Joaquim Llopis, i l'abstenció del Partit Socialista. Seguint amb els punts de l'ordre del dia, el 6è, control dels òrgans de govern, dona compte de les actes de juntes de govern locals següents, la número 10 de data 12 de març, la número 11 de data 19 de març, la número 12 de data 26 de març, la número 13 de data 2 d'abril, la número 14 de data 9 d'abril i la número 15 de data 16 d'abril. Següent punt, dona compte de les resolucions d'alcaldia, que la número 3/2019, que va des del número 101 al 181. El següent punt, dona compte de les resolucions de presidència següent, la resolució de presidència número 3/2019, que va del número 8 al número 13. Següent punt de l'ordre del dia, mocions de control, no hi ha mocions de control, i l'últim punt d'aquest ordre del dia, precs i preguntes. Si hi ha algun prec o alguna pregunta, senyor Bertomeu, té la paraula. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors. Bé, jo tinc un prec o una pregunta o expressar una preocupació, perquè en les últimes setmanes i en concretament els dos últims dissabtes a la nit, diumenge a la matinada, s'han produït intents d'atracament o d'entrada a comerços del carrer Major, i precisament el diumenge passat doncs, se va entrar un, i la pregunta és de si tenen previst fer davant d'això, d'aquests actes que es van repetint, si tenen previst fer alguna actuació especial o quin seguiment fan per a que això no es pugui tornar a repetir o quines mesures adopten. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Bertomeu. Pues, bueno, ja saben que és complicat trobar la gent que du a terme aquests robatoris. El treball s'ha fet des del primer moment, des del primer dia, i puc dir avui aquí públicament que el diumenge a la tarda se va detindre a les dues persones, primer una i després una altra, que havien, presumptament, havien dut a terme aquests robatoris. Dos persones de Roquetes que una va ser detinguda el mateix diumenge, este diumenge passat, al voltant de la una i mitja a les dues de la tarda, o les tres de la tarda, al voltant d'esta hora, quan va intentar robar la caixa, el caixer automàtic del Banc de Bilbao. Aquesta persona va ser immediatament detinguda i a partir d'aquí se va elaborar un operatiu que va dur a terme la policia local de Roquetes i va poder detindre a l'altra persona. Per tant, si m'ho permeten, en nom de tot el consistori, jo voldria felicitar en primer lloc els Mossos d'Esquadra per l'actuació que van dur a terme, el detindre aquesta persona, i també a la policia local de Roquetes, també per la seva actuació en poder detindre a l'altra persona. Pel material que se'ls va intervindre, sembla ser que aquestes són les dues persones que duien a terme els robatoris que durant aquesta setmana anterior s'havien fet en alguns comerços de la nostra ciutat. Per tant, crec que, si és així, se pot donar per resolt aquest problema que havia creat una certa indefensió i un cert preocupació que pogués anar a més. Però crec que va quedar resolt. I a més, també el dilluns de Pasqua, vull recordar que també es va dur a terme una intervenció al carrer La Gaia per altres fets delictius. Per tant, jo crec que veurem com se soluciona
i esperem que l'autoritat judicial, davant d'aquestes actuacions i d'haver agafat infraganti en aquestes persones, actue d'una forma més contundent que del que ho havia fet fins ara. Si no s'havia resolt abans, no havia sigut perquè la policia local de Roquetes no hagués estat fent el seguiment oportú ni hagués actuat en conseqüència. Per tant, jo reitero la meva felicitació pel fet d'haver actuat d'aquesta manera tan ràpida i diligent. Si hi ha algun comentari a fer, senyor Llopis té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Un prec i després un prec i una queixa, a veure. El prec que li faré no es pot solucionar ara, crec, perquè suposo que es tindrien que modificar les ordenances municipals. Crec que per part de tots, els partits que estem aquí o els que no estan aquí, el que és el tema de la penjada de cartells i no està ben organitzat, no està ben, per dir-ho així, no està ben planificat. Crec que cada persona o cada persona, no? Cada grup o cada partit tindríem que tindre, com fan altres municipis, les seues faroles pertinents, que puguen penjar els cartells i així no jo crec ja fa des del 2011 que ho estic veient, no? que es fa i crec que no és correcte. Se tindria que modificar-se i de dir, pues, bueno, a tal partit li toca este carrer, li toquen aquestes faroles, li toca organitzar-nos millor de lo que estem, no? No com ara que cada un arribem, entre tots. Arribem i fiquem els cartells pues, on ens passa pels nassos. Això és un suggeriment, un prec. I després una queixa, bueno, una queixa perquè suposo que es pugui evitar aquestes eleccions que vindran ara properament, les eleccions municipals, perquè aquestes eleccions últimes, els cartells i els lletreros que teníem els partits constitucionalistes d'aquí, o tenen els partits constitucionalistes d'aquí de Roquetes, els ficaven i duraven dos afaitades, no arribaven ni a l'afaitada i mitja. Crec que no està bé que els partits constitucionalistes d'aquí de la nostra ciutat fiquin pancartes, fiquin cartells i els arranquin en un demà. Crec que això es tindria que vigilar, la policia tindria que parar més compte i a les persones incíviques que ho arranquen pues, denunciar-les i a lo millor si els fotiguessin 500 euros de multa pues, no l'arrencarien cap més. I després embrutar perquè han hagut cartells que s'han embrutat, s'han pintat i crec que la política és molt bonica, la política és molt fàcil i ens hem de respectar tots. Hem de viure i hem de deixar viure. Jo crec que és així, és la meva opinió. I embrutar i fer les coses malament no tindria que ser. Li demano, si vostè pot fer alguna cosa a les pròximes eleccions, senyor alcalde, com a alcalde, que serà, evidentment, que parigui compte i que no requiguin cartells i que no embrutiguin. Només demano això, és molt senzill. I la persona que embrutigui i arrenquigui els cartells, pues, que la denuncien i res més. Suposo que com a alcalde que fa les coses prou ben fetes, crec que ho farà i a veure si és veritat i podem solucionar el problema. Respecte, començant pel final del que ha dit vostè, jo li puc dir que Esquerra Republicana, per exemple, ens van desaparèixer, li puc concretar la nit i quasi l'hora, tres pancartes. Resulta que al lloc on van desaparèixer les tres pancartes d'Esquerra Republicana ne van aparèixer de Ciudadanos. Una al mateix puesto. I tant. No, jo no dic que ho hagin fet vostès. Jo li dic que quina coincidència, jo i tant que li puc dir i li puc ensenyar fotos. El puesto que estava una pancarta duia tots els dies de campanya una pancarta d'Esquerra Republicana, sí senyor, al mateix puesto, entre dos cartells del PSC, la nit que va desaparèixer la pancarta d'Esquerra Republicana, ne va aparèixer una de Ciudadanos. Això li puc demostrar quan vulgui. Jo no he dit que ho hagin fet vostè, senyor Llopis,
Jo li dic que Esquerra Republicana ha estat perjudicat, com segurament han estat perjudicats tothom. Però, home, aquesta coincidència, mira, no me l'he pogut aguantar. No me l'he pogut aguantar. I allí on va aparèixer una altra pancarta de Ciudadanos, mos van desaparèixer les dues que teníem al pont del canal. Que allí també va desaparèixer una d'En Comú Podem o dos. Les dues també. Les dues que hi havia una a cada barana. La mateixa nit. Per això li dic que tots som afectats d'aquest problema. Per tant, això és molt difícil de controlar-ho. La policia municipal té un àmbit d'actuació molt ampli i no només està per a poder vigilar això. Per tant, respecte a aquest tema, difícil solució té. El respecte és el primer que hauria de veure, però veiem com en determinats moments aquest respecte no l'hi ha. I és molt difícil controlar-ho, que mentre la policia municipal està vigilant a Roquetes pugui passar alguna cosa a la Raval de Cristo, o mentre la policia municipal està a un altre indret pugui estar al tanto de lo que passa pel carrer Major. Entendrà que difícilment poguéssim això controlar-ho. Respecte a la ubicació de cartells o com se reparteixen els espais. És un tema que aquí a Roquetes sempre hem actuat, jo crec que amb la plena llibertat, tots els partits polítics, respecte a on han volgut col·locar els cartells. Mai des de l'Ajuntament s'ha dit si ha de ser una senyal de trànsit, si pot ser a una farola o si pot ser a les carteleres que col·loca l'Ajuntament. L'Ajuntament col·loca unes carteleres, crec que tothom les utilitzem de forma raonable, que arriba primer tria l'espai i que arriba últim lo col·loca allà un pot. I algunes vegades tapant a la millor algun cartel dels altres. I Esquerra Republicana també mos han tapat cartels, vull dir que, i no em faci dir qui, però mos han tapat cartels. Com ho hem de fer? Jo crec que fins ara el mètode que s'ha seguit és respectable. A una farola pot hi haure un cartel on poden hi haure 4 o 5, en funció d'on se col·loquen, si més baixos o més alts. Delimitar per carrers, home, no ho farem, perquè tots els carrers tenen el dret a tindre la informació de tots els grups polítics. Per tant, jo crec que aquí ja va la capacitat de treball que tingui cada partit polític. I ho dic en detriment, segurament, d'Esquerra Republicana, que som, fent la referència de les últimes eleccions, el partit més votat. Si ho fem com se fa proporcionalment en aquells vots o regidors que tenim, doncs segurament Esquerra Republicana tindríem un percentatge d'espai més gran que la resta de grups polítics. Jo crec que el millor és continuar com ho fem, cadascú que penja o col·loque allò que tingui capacitat de col·locar. Però bé, estem oberts a parlar-ne, no tenim cap problema. Però si som estrictes amb el plantejament, de la mateixa manera que delimitem els espais electorals, haurem de delimitar aquells espais electorals també físics. I aquí tindríem avantatge Esquerra Republicana, si fem els percentatges respecte a les últimes eleccions. Per tant, jo crec que el millor és que cadascú penja allà on cregui, respecte als altres, i més capacitat de treball o ganes de treballar pugui tindre, segurament que en tindrà més possibilitats que els altres. Ho entenc d'aquesta manera, però estem oberts a parlar-ne. Senyor Llopis. Comentari molt breu. Les pancartes de Ciudadanos ne van ficar dos a Roquetes. Una es va ficar mal ficada, però ben ficada, perquè no hi havia cap informació davant de l'Ajuntament, davant del mercat, que com no havia res ficat, se va ficar, se va traure correctament, va aparèixer molt bé, i l'altra es va ficar davant del pont del Vicari, al costat de la dels socialistes, i quan se va ficar, li garantizo allò, no, i quan jo dic una cosa m'ho pot creure, de pancarta d'Esquerra Republicana no n'hi havia cap. Això li ho garantizo allò, però no, ja està, ho he dit dues vegades, i la meva paraula va a missa. Després no m'ha contestat de les embrutamentes dels altres cartells que s'han pintat de groc en llacets, això m'ho ha contestat, ja ho sap, que encara n'hi ha, que per cert, aquesta nit s'han de traure perquè
no sé, el temps que ens donen aquí a Roquetes, però igual que fiques un cartell, l'has de traure. S'han embrutat. Qui ho ha fet? No ho sé. No ho sé, no ho sé, com no ho sé no ho puc dir. Però mal fet, la persona que embrutigui, només demano que es denuncie. I ja està, i res més. Ja li he dit abans, sí que li havia contestat, senyor Llopis. Sí que li havia contestat. Ja li he dit que si algú veu que es fa una infracció i ho vol denunciar, ho denuncia. I des de l'Ajuntament s'actua. Però si no hi ha cap denúncia de ningú que ho hagi vist o comprovat, no podem denunciar de forma anònima a ningú. I ja també he explicat que la policia local que tenim, que són dues persones a cada torn, tenen un espai molt ampli, tot el terme municipal, per poder actuar. I un detall és el diumenge per la tarda. Teníem eleccions municipals, però la policia municipal se va tindre que dedicar, hi ha unes preferències d'actuació o unes urgències. I es va dedicar a lo que es va dedicar. No va poder estar a controlant les seus electorals, però va estar actuant i va detindre a les dues persones que durant una setmana havien fet aquests robatoris. Li poso aquest exemple perquè no van poder estar controlant. I la resta de dies de la campanya electoral és molt difícil. M'imagino que la gent que fa o que vol destrossar un cartell o pintar un cartell o embrutar estarà al tanto també de quan ho fa, m'imagino. Jo no ho faria com va fer el de la caixa d'anar a les 3 de la tarda a treballar. Sí que li he contestat, és difícil. Si algú denuncia o algú fa, jo ja li he dit que ha sigut coincidència. Jo no dubto de la seva paraula. Però la coincidència ha sigut que als dos puestos que han hi hagut dos pancartes de Ciudadanos han desaparegut les que haven. Una i quatre. Per això li dic, res més. Sí, senyor Ramon Martí. Sí, bueno, jo voldria fer-vos una proposta, ja que pràcticament hi acabo, que ja ho he portat els primers 4 anys, he estorat els 4 cases, són 8, sempre el mateix. I ara l'altre dia em vaig enterar que a les cases, de la caca dels gossets, els han donat un temps perquè tots facin que portin l'ADN dels gossets. I així, quan trobaran una caca, podran fer l'anàlisi i sabran de qui és. Jo em penso que aquí a Roquetes també faltaria fer-ho això. I així, adreçar-vos una miqueta. Perquè això continua igual. Els carrers estan tot de caques, s'hi pixen per totes les faroles, per totes les portes i per tot. I això sí que és una cosa que potser s'hauria de mirar d'arreglar-se, ja que els pocs que entreseu però almenys teniu en compte, ja que jo en 8 anys no he pogut aconseguir, a veure si vosaltres ho aconseguiu en 12. Jo penso que és una cosa que s'hauria de fer. Si els altres ho fan, millor ho podem fer nosaltres. Els doctors ja els salpletgen, però això és el canal que m'agrada més. Això no s'escapa ni Cristo. Això és tan bo com les càmeres que han posat als contenedors de la basura. Això és el millor que ha hagut. I això em penso que és una cosa que l'hauria de tindre en compte. Perquè això és fàcil d'arreglar. Home, jo també em puc arreglar el meu. Jo m'hi he posat la càmera del mirador i a la ganxa d'aquí és. Això el trobaré després jo. Però clar, si jo li aplico allà i m'hi va. M'entiendes, no? Farina per agència. No, no. Deixem-ho estar, que els socials ja tinc prou gastos. Això sí que és una cosa que hauria de tindre en compte. Val més que si vostè... M'entén? Vull dir que jo puc averiguar qui és. El que fan a casa meva. Però clar, jo a casa de tots ho puc averiguar. Sí, sí, no, no. Jo sí que ho puc averiguar. Però si vostè ho pot... Però clar, jo també sé les meves... De les que ho funcionen també, saps? I llavors, ja saps que una que vaig portar en la llei, com va sortir. Però jo dic que la pròxima l'aplicaré. Això sí, perquè si els que van de l'altra vegada m'estan sentint, que sàpiguen per què vol tiro. Perquè ja encara continuen igual, senyor Paco? Això que encara continua. Passa que agafa el dia, saps que la volta, sempre hi ha una cosa que diu, qui em diu l'últim, riu millor. I a cachorro, per desgràcia, sempre li agrada riure l'últim. Res més. Gràcies, senyor Martí. Conec la seva reivindicació respecte a... Aquesta és una nova forma que ha començat un ajuntament, em sembla que és el d'Alcanar, i a les cases, i per tant pot ser una solució a trobar-ho.
desconec. Sí, sí, no, no, sí, ja ho sé. Ja. Se'n saps? Ja. Una anàlisi d'allò i mira, estàs de por. De fulano. Sí, sí, no, no, no dubto que pugui ser una solució. I si vostè té proves conforme a casa de vostè una persona ho ha fet i ho pot demostrar, abans de prendre mesures vostè, val més que ho passi a l'Ajuntament i que actuï l'Ajuntament. I si l'Ajuntament... I vas al jutjat i te'n posaràs en 10. Li dic que ho passi a l'Ajuntament i actuarà l'Ajuntament. I l'altra persona també tindrà el dret a poder-se defensar o no. No, sí, jo el dret de defensar de donar, no sé si ho feia. No. Molt bé. Si no hi ha res més, gràcies, senyor Martí. Recordar-los que ja que han parlat de dos punts pel tema del volei, que avui també el volei, per a recaptar diners ells pel seu compte i poder fer front a la despesa que suposarà la realització d'aquesta final aquí a Roquetes, aquesta tarda també fan a l'Hort de Cruells, ho faran a partir de les 8, un berenar amb el qual esperen la col·laboració de la gent i poder recaptar diners per ajudar a sufragar els costos que tindran. Berenar i una petita festa. Que ho sàpiguen, que ho sàpiga també la gent que m'ho escolta. I res més, donar-les gràcies per la seva assistència i fins al proper ple.